Podria pintar un quadre de la Verge Major? Sí, és clar, perfecte. A la Paulina li va quedar molt bé, però a la superiora no li va agradar gens. I varen de cridar un pintor. T'agrada? No, no m'agrada gens ni mica, té colors molt vius. Cridarem un pintor perquè el tapi, Però per què? perquè té colors molt vius. Una setmana després, bon dia. Bon dia, volem que ens tapis aquest quadre. D'acord, va bé de color blanc? Sí, perfecte. Varen destapar el quadre i... Impressionant! Estàs segura que vols que el tapi? No, és un encant, em sap greu per fer-li perdre el temps. Al final ha quedat bé, eh? Sí, perfecte. I això ha estat tot.